Avui voldria explicar-vos una petita història. Es titula La distància adequada i diu així: en una nit fosca i freda, alguns eriçons descobriren que si s'ajuntaven passaven menys fred. Es van anar ajuntant cada cop més, però eren eriçons i es punxaven els uns als altres. Espantats, es van tornar a apartar. En separar-se, van lamentar haver perdut l'escalfor, però per altra banda tenien por de punxar-se. Al cap d'una estona, vençuda la por, es van tornar a ajuntar. Però una altra vegada es van punxar. Així van continuar un bon temps, fins que van trobar la distància que els permetia de donar-se escalfor sense fer-se mal. D'Arthur Schopenhauer. Amb aquesta petita història ens dona moltes possibilitats d'obrir preguntes. Preguntes com: de què ens parla aquest text? Preguntes, doncs, de quines emocions senten els eriçons? Hi ha coses que ens agrada, que ens fan por. Quines? Com podem cuidar aquesta por? Ens agraden les abraçades? Com són aquestes abraçades que ens agraden o que no ens agraden? Podem viure sense abraçades? Aquest és un bon moment per obrir aquest tipus de diàlegs, tant interns com amb els nostres infants.